L'arbre i les antenes del molí d'Esporxet s'han replicat amb fusta de pi i s'han fixat amb cables d'acer. Propietat del Consell des de l'any 1997 i bé catalogat des de 2002, aquesta ha estat la tercera vegada que s'ha hagut de substituir. El pas del temps, el vent, el sol i els insectes xilòfags afecten la fusta a poc fins que cal substituir-la. I ara el que es farà serà un conveni també per poder anar fent anualment algunes revisions perquè no torni a passar. El cost final ha estat de 22.000 euros. L'enginy mecànic d'Esporxet formava part de la cadena de molins que dona nom al Puig de la Necròpoli Fenícia. Va ser construït probablement durant la segona meitat del segle XVIII. El Consell va acudir en el darrer moliner autèntic que quedava en aquella època, els Illes Pitiguses, que era en Joan del Moliner, que és que portava el molí més de la Mola i era l'únic que coneixia un poc tots els elements. I ell pues, va ser el que va dissenyar, construir en gran part i dirigir l'obra de reposició. Els molins del Puig dels Molins varen deixar de funcionar en el primer terç del segle XX. El d'Esporxet va ser dels darrers a aturar les antenes cap al 1930.